Moltes, moltes, moltes gràcies per vindre a donar la benvinguda al Jordi. Jo, per part de les àvies i àvies i avis per la llibertat de Mont-roig del Camp, hem vingut a donar-li la benvinguda, i tot el que sabem les àvies és donar escalf, suport, per aquesta... Estic nerviosa. Per aquesta iniciativa que ha tingut el Jordi, i bueno, entre tots l'apoyem, estem amb ell, li donem, tots els avis i àvies, li donem molta, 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 molta força. Endavant. Bé, com ha dit l'Anna Maria, Jordi, aquí tens casa teva, i gràcies per haver escollit Mont-roig, que ens has fet saber que era una de les teves prioritats ser aquí, i t'ho agraïm. Tot seguit, la companya Sara ha fet un petit escrit i d'això. Benvingut a Mont-roig del Camp, Jordi, i t'hem rebut amb un dels nostres trets diferencials, que és el vent, un vendaval que de ben segur no t'ha ajudat gaire a fer el camí. Un camí que vas començar el 19 de desembre a Mallorca i que tens previst acabar a Salses, al Rosselló. Un camí que vaig iniciar responent a la necessitat de fer alguna cosa per la República i pels presos polítics. La teva limitació física ha estat un estímul per aportar el missatge de la independència arreu dels països catalans. Deies en un article que fora de les quatre províncies també n'hi ha de catalans. Jordi Puig és un independentista de referència de l'esquerra dels anys 80. Va néixer a Girona i de jove es va afiliar al Partit Socialista d'Alliberament Nacional dels Països Catalans i després va militar a Terra Lliure. Als anys 80, Puig va complir 4 anys de presó acusat per un tribunal militar de participar en l'assalt a la caserna de Berga. L'any 85 va sortir en llibertat condicional i 7 anys després el Tribunal Constitucional li va concedir l'empara. A principis dels 90 li van haver d'amputar les dues cames en explotar un artefacte que manipulava el seu cotxe. 25 anys després, el Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg va condemnar a l'Estat a indemnitzar-lo per haver violat la presumpció d'innocència. Amb la teva determinació ens vols donar un missatge molt clar. Ja no ens podem mirar des de casa. Cal sortir al carrer i que cadascú, en la mesura que pugui, ha de denunciar aquesta situació. I comences el viatge a Mallorca. Passes pel País Valencià, les Terres de l'Ebre, i arribes al Baix Camp. Sense conèixer ningú, sense saber on dormiràs i qui et rebrà. I tot això gràcies a la creació d'una xarxa de contactes que a mesura que vas avançant es va fent gran i que respon molt a la manera de fer dels catalans. I així és com el teu missatge ha arribat a Mont-roig. De Mont-roig l'hem estès a Vilanova i als pobles veïns i t'hem ajudat a fer la xarxa de contactes més gran, una xarxa de solidaritat, perquè som molts que ens volem unir a la teva iniciativa per la República. Jordi Puig ha activat un perfil a Twitter, @CamíRepública, on vas explicant els teus moviments dia a dia amb etapes diàries que majoritàriament es mouen entre els 20 i els 30 quilòmetres de distància. Cada dia hi expliques l'itinerari, les rebudes i l'acolliment que et fem en els diferents pobles i fas reflexions personals i també polítiques. A Mont-roig del Camp, la gent de l'Assemblea, juntament amb el col·lectiu d'Avis i Àvies per la República, hem coordinat una mica els teus moviments, en quina hora arribaves, on dormiries, què necessitaries, i t'hem rebut amb tots els veïns que et volen acompanyar i que sempre responen a les nostres crides. Moltes gràcies a tots. Gràcies, moltes gràcies. Primer de tot, jo no sóc una persona de parlar gaire, per tant, us diré 4 paraules només. En segon lloc, jo no vull parlar de mi. Es tracta de que parlem dels presos, dels exiliats, de la República,
però deixeu-me només que us digui una cosa que potser no ha quedat gaire clara en això que heu llegit. L'any 2005 el Tribunal d'Estrasburg va sentenciar, va condemnar el govern espanyol per haver vulnerat la presumpció d'innocència, i això feia referència al procediment militar que en varen fer, el Consell de Guerra es va fer el 1984, però que venia des de l'any 80, al moment que jo vaig ingressar a la presó. Vol dir que el Tribunal d'Estrasburg en aquest cas va trigar 25 anys a emetre sentència. Ara hi ha molta gent que esperen que Estrasburg absoldrà els presos polítics. Segur que ho farà. I en aquest cas no estaran 25 anys, però en poden passar tranquil·lament 5, 6 o 7. I això no és acceptable. Jo crec que no ens hi podem conformar amb això. No podem esperar que ens solucionin la papereta de fora. Ho hem de fer nosaltres. I he volgut venir a Mont-roig precisament per això. Per dues raons. La primera és que vosaltres sabeu què va passar en aquí el 1 d'octubre. I segurament no sou prou conscients, no ho sé, si més no és el que m'ha semblat parlant amb alguns de vosaltres, que la imatge que té tot Catalunya de Mont-roig és una altra. La imatge que tot Catalunya té de vosaltres és la imatge de la dignitat. El poble unit, sense por, avançant, i la Guàrdia Civil retrocedint. Vosaltres sabeu que hi ha molta més cosa, però el que sap la gent és que aquest és el camí. Pacíficament, però amb valentia, els podem guanyar. I a més els podem guanyar, i aquesta és la segona raó perquè jo tenia molt d'interès de venir aquí, al vostre poble, perquè vosaltres vau mirar els ulls a la bèstia. I per tant coneixeu de primera mà que ells lluiten contra allò que odien. Els vau veure l'odi als ulls. I en canvi nosaltres lluitem per allò que estimem. No podem fer res més que guanyar. Precisament per això. Perquè nosaltres lluitem per allò que estimem. I l'estimació, creieu-me, l'amor, és una força molt més poderosa que l'odi. Molt més. N'hem après. Ens varen pagar un dia. Segurament no ens pagaran una segona vegada. Varen entrar un dia. Ara ja sabem com ho hem de fer perquè no entrin. I si tornen a entrar, ho sabrem fer perquè no puguin sortir. Sense cap violència, a més, pacíficament i a cops de democràcia. Els guanyarem perquè sabem estimar. Però a més, perquè aquell dia, aquell 1 d'octubre, que vàrem guanyar, perquè la seva aposta és que no votéssim i vàrem votar, i per tant vàrem guanyar, vàrem poder aturar aquest primer embat democràtic a canvi de pagar un preu altíssim, altíssim. Es van haver de treure la careta de demòcrates, i en aquests moments tot el món sap que l'estat espanyol és un estat feixista, que per evitar la democràcia ha d'actuar cops de porra. Vàrem poder aguantar aquest primer embat. Potser n'aguantaran un segon, però si persistim pacíficament i en democràcia, no ens podran doblegar. I nosaltres sí que els doblegarem amb ells. No en tingueu cap dubte. Gràcies, Jordi. Bé, tot seguit li fem lliurament del nostre disc que
va fer el Guillem Anguera, groc. Nosaltres també et donarem un pin que vam crear en nom de, del carrer 1 d'octubre perquè el llueixis. Aquí. I llavors tot seguit, acabat amb més tranquil·litat, hem fet com un, una impressió recordatori del recorregut, eh? I ens agradaria que ens el dediquessis, eh? I acabat amb tranquil·litat ho fas, i llavors tindrem el record de la teva petjada per Mont-roig. D'acord? Ah, perdoneu que em deixava un altre obsequi del grup d'avis. Per part de les àvies i avis de Mont-roig, amb tot el carinyo, de veritat, perquè tinguis un record nostre, que tots nosaltres te portarem al cor. Que et vagi molt bé aquest viatge. Gràcies.